Bona nit. La Diputació de Barcelona desestima, per ara, la, el centre meteorològic al cim del Turó de l'Home. Tot i això, el Servei Meteorològic de Catalunya, promotor del projecte, diu que hi continuen treballant. També veurem la presentació del Festival Ressona, que comença aquest divendres. I a l'espai de l'entrevista tindrem en Jaume Sala, president de l'agrupació Coral de Cardedeu, perquè ens en doni tots els detalls. I en esports, reviurem com el Futbol Club Cardedeu va guanyar diumenge 2-1 al San Lorenzo de Terrassa. Amb aquesta victòria, el Cardedeu es cintua líder de la Lliga. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. projecte del Centre de Referència de Meteorologia de Catalunya, que pretenia substituir l'antic refugi del Turó de l'Home, ha quedat desestimat. El motiu n'és l'informe negatiu que ha publicat la Diputació de Barcelona, que és qui gestiona el Parc Natural del Montseny. El projecte del Centre de Referència de Meteorologia de Catalunya que es volia portar a terme al cim del Turó de l'Home està aturat. El motiu n'és l'informe negatiu de la Diputació, tant a nivell urbanístic com a nivell ambiental. Des de la coordinadora per a la salvaguarda del Montseny demanen que es porti terme a terme l'alternativa zero. Seria el que s'estava fent fins ara, recuperar les condicions naturals, per tant, traient runa, traient tota la part humana, tota la part d'edificacions, el camí que hi havia que anava cap allà ja és un camí que no té ús, i el que faltava fer per entendre'ns és demolir el petit edifici que hi ha, i que allò fes, doncs, fos un cim com, com havia sigut doncs, no sé, fa 150 anys enrere. És una zona d'especial protecció però, perquè però, però, són uns ecosistemes culminals. La seva fauna i flora és molt fràgil. La fase d'obres té impacte ambiental i la hiperfreqüentació que generes també. Des de la coordinadora salvaguarda del Montseny, sospiten que tot plegat és una estratègia per part de la Generalitat per modificar la normativa urbanística al municipi de Fogars. El creixement en el mercat immobiliari encara és molt discret. El nombre de construccions d'habitatges a Cardedeu ha crescut en els últims anys, però continua estant molt, molt lluny dels anys previs a la bombolla. El mercat immobiliari revela un creixement encara incipient a Cardedeu, tot i la diferència de construccions respecte al 2009. De nou habitatges aixecats aleshores, el passat 2015 se'n van comptabilitzar 32. Si sí, es remuntarà mai, no sé tampoc si és desitjable. Vull dir, que estem parlant de Cardedeu, quan això deia que just abans de la crisi s'estaven fent més de 400 habitatges l'any, el sector de la construcció dins del que era el propi PIB de Cardedeu representava pràcticament una cinquena part. En toca segurament dedicar els esforços de les polítiques d'habitatge, però també de, del sector de la construcció, és a rehabilitar el que ja tenim, que hi ha molts habitatges a Cardedeu que segurament no estan en condicions òptimes per ser habitats. De moment, promocions noves ben poques, però el que s'hi han fet algunes promotores immobiliàries és acabar construccions arrelentides. Som una mica prudents a veure com va la situació econòmica, política perquè hi ha molta incertesa a nivell econòmic. Últimament vaja, la tendència ha canviat, la gent no vol comprar, la gent té poca liquidesa. El sector de la construcció continua en hores baixes, tot i haver-se normalitzat. Els preus dels lloguers que portaven anys a baixant-se finalment s'han estabilitzat. Fa 30 anys es van instal·lar els primers ordinadors a les escoles. En aquell moment encara no sabien ben bé per què servien ni tan sols tenien una assignatura d'informàtica. A dia d'avui, però, això no té res a veure. I no només fan servir portàtils, sinó que també tenen tauletes digitals. Veiem com ha estat l'evolució d'aquests ordinadors a l'escola les Corbella de Cardedeu. Certament, aquests dispositius han passat a la història. En aquest cas concret, la seva instal·lació va ser iniciativa d'una de les ampes de l'escola Corbella. De programes n'hi havia pocs i el desconeixement de com utilitzar-los era molt gran. En aquell moment la majoria de nosaltres érem bastant analfabets en, aquest, en aquesta matèria i llavors bueno, eh, es va començar a utilitzar a poc a poc. I sobretot això, programes per informar-te de geografia, de naturals, i que eren, la majoria eren en anglès. Únicament s'utilitzaven per reforçar algunes matèries fins que va arribar l'assignatura d'informàtica. Ara, tot això ha canviat radicalment. El que avui dia utilitzen són iPads i portàtils com aquests. Com un mitjà d'aprenentatge, doncs per fer això, per fer cerques d'informació, l'aula virtual per fer un seguiment i un contacte d'escola a casa, eh, és que, no sé, per, per la base de molts treballs, documents col·laboratius, exactament al núvol. És, sens dubte, un ús didàctic de les tecnologies que els alumnes han de dominar. També, però, han d'aprendre com fer-ho amb seguretat. En aquest sentit, durant les hores de tutoria, es fa pedagogia del seu bon ús. I seguim parlant de tecnologies a les aules. Ara ho fem amb l'aleshores conseller d'Educació, Joan Guitar, qui recorda la notable inversió de gairebé 8 milions d'euros en 4 anys. El primer que es tractava és veure l'ordinador, quina aplicació podia tenir per l'ensenyament i per les escoles. Molta gent estava convençuda que això canviaria fonamentalment els sistemes, els, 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 els mètodes d'ensenyament i el sistema educatiu i es tractava principalment de veure quines possibilitats podien tenir. Quines possibilitats hi havia per als ordinadors, la segona s'havia de formar el professorat i la tercera com es, podia, com es podia fer la implantació, amb quin cos i de quina forma i amb, quina, i amb, i amb, quina, amb quin ordre. Jo crec que el que es va fer en aquella època va tenir una bona continuïtat, va tenir una molt bona adaptació i, en definitiva, una gran sensibilitat social, diguem-ne. Tothom estava convençut que això era important i, per tant, que com allò que la reclamació que hi haguessin més ordinadors a les escoles es va convertir en una, en una, gairebé una reivindicació. El proper cap de setmana arriba el Festival de Música Ressona, un any més i amb algunes novetats. Divendres, el quintet de jazz Eva Fernández Group inaugurarà el festival amb una actuació al Centre Cultural de Cardedeu. Les entrades es poden aconseguir a la web del CQK. El Festival de Música de Cardedeu estrena nou nom i nova imatge en la seva 17a edició. L'agrupació coral Cardedeuenca aposta per un canvi que afavoreixi a la supervivència del festival. Tot i els anys d'experiència, creuen que ressona la nova identitat, els permetrà arribar a més gent i així omplir encara més el centre cultural. El canvi de nom l'hem fet perquè vèiem que eh, teníem que diferenciar de moltes altres activitats, tant musicals com no, que es fan a Cardedeu, que tingués un nom propi que tothom conegués i que sonés molt, per veure si amb això podem implicar més gent i fer que arribi a molta més gent a, a per pròpia supervivència del, del festival. Al programa d'enguany s'hi afegeix una activitat completament nova, la projecció d'una pel·lícula musical a l'Esbarjo Verdi. El musicòleg Joan Viva serà l'encarregat de la conducció de l'acte el dissabte 12 de març a les 5 de la tarda. Volem que sigui un cap de setmana que, que pugui venir tothom, o sigui que que hi hagi coses per tothom, per involucrar més gent amb el festival i que sigui de, de, de tot car de Déu, no només sigui de la gent de la Coral. veiem la presentació del Festival Ressona de la setmana passada. Per això avui hem convidat el president de l'agrupació coral de Cardedeu, Jaume Sala. Jaume, moltes gràcies per ser aquí. a vosaltres per convidar-me. Aquest divendres, com dèiem, comença la 17a edició del Festival de Música, que aquest any té nova imatge i nou nom, Ressona. Ens deies que el motiu era que volíeu arribar a més gent. És que feia falta que arribés a més gent a aquest festival? Sí, home, sempre fa falta arribar a més gent, perquè a Cardeu costa bastant, a vegades, de d'omplir els espais de, de gent i, i volíem trobar això, un, un nom que ens defineixi bé i que la gent recordi que ressona és al març un cap de setmana de música i ens va semblar que era una bona manera de fer-ho però per molt que canvieu nom o imatge, això no canvia els 17 anys que porteu de bagatge a darrere, no? no sé. Una mica, quin és el balanç que em fas d'aquesta trajectòria? Home, la veritat és que és per estar-ne molt i molt contents, perquè ha passat gent molt important, perquè si hem de treure noms, doncs des d'una Sílvia Pérez Cruz o un Lluís Llach, o, o les corals les millors que hi ha a Catalunya, i per tant, vull dir que, que ha passat gent molt important. Per tant, això, per un festival i per una, per una entitat humil com nosaltres, doncs és un orgull total. Quines són les novetats que podem trobar en, en l'edició d'aquest any respecte d'altres? Mira, en guany, una, com a novetat, novetat és l'O del cinema, que ho farem al, a l'Esbarjo a les 5 de la tarda del dissabte. És una pel·lícula, lògicament, de temàtica eh, musical, és el Coping Beethoven, que és els últims mesos de vida de és una ficció, els últims mesos de vida del Beethoven, mentre estava pendent d'estrenar de, de la novena sinfonia de Beethoven. I el bo que té és que, a més, estarà introduïda i explicada per un gran musicòleg i comunicador com és el Joan Vives, que, a més, Guicardadeu el coneixem molt bé perquè a l'aula de cultura ha vingut un bon grapat de vegades. I a banda del cinema, explica'ns una mica tota l'agenda de tant de divendres, sabta, diumenge, perquè tots els cardaduencs puguin apuntar. Això, això, a veure si s'hi apunta molta gent. Bueno, començarem el divendres sí. al Centre Cultural, a les 9 del vespre, amb l'Eva Fernández Grup. És ja, se'ns ve a presentar el seu disc eh, en solitari, havia fet algun disc però amb la banda de, de la jazz band de Sant Andreu i ara aquest és, és d'ella sola la veritat és que és una veu magnífica, una veu molt potent i que crec que ens, ens ho passarem molt bé, és una bona, molt bona proposta. El dissabte està ple tot el dia. Començarem al matí a dos quarts d'onze amb les escoles de música. És una, eh, una idea de, de, de buscar la col·laboració d'altres entitats i d'altres eh, gent de Cardedeu per, precisament per arribar a més gent amb el festival i tenen una hora, cada escola de música té una hora per actuar i hi haurà els... Eh... Uh... Espera, que ara m'he perdut. A l'escola Lluís Collell viu la música sí. i Can Canturri. Vale, cada un farà una, una hora per demostrar, per mostrar el que estan fent a l'escola de música i per tant pues, bueno, serà, quedarà ben, ben omplert al matí. A la tarda, a les 5, tenim lo del cinema i a les 8 del vespre al centre cultural llavors hi ha l'actuació coral. L'actuació coral no pot faltar mai, aquest any és el fòrum vocal, és un, una formació de Barcelona, són gent molt jove, 35 cantaires, tots eh, formats en música, per tant és un, és un concert acompanyat en piano, que la veritat és que serà molt maco i que val molt la pena. I després ja passem al diumenge. El diumenge aquí tenim la col·laboració de Cardances, també hem buscat gent que, que col·labori amb nosaltres, cardances que ens farà ballar i que ens farà bellugar el cos amb el, amb el grup de la Garriga, que és Terra de Sons, que també ja han vingut per aquí a Déu alguna vegada, i després de la tarda, a dos quarts de set, al Centre Cultural, el que és música clàssica en majúscules. El Quixote Quartet és un quartet de, de música, un quartet de, de corda, i ens ofereixen les set últimes paraules de Crist a la Creu, del Haydn, que és una peça molt maca, molt potent i que ens farà gaudir que tots els amants de la música clàssica no se la poden perdre. Sí, tenim una mica oferta per tothom, no? Per tots els gustos. Per tots els gustos. Cinema, dansa, música... Tots els actes són de pagament, oi? Vosaltres sou dels que creieu que la cultura sempre s'ha de pagar? No, mira, tots els actes no són de pagament. Hi ha dos actes, els actes del carrer són gratuïts mm -hmm i el, el, el cinema es paga el mateix que amb qualsevol altra pel·lícula que es fa a l'esbarjo i al centre cultural els preus s'han de pagar però la veritat és que són molt mòdics el, el divendres i el diumenge són 12 euros i el dissabte són 6 amb els descomptes que hi ha infinitat de descomptes que, i són sempre al centre cultural i dient lo de si s'ha de pagar la cultura bé, els artistes cobren i per tant algú d'algun lloc han de sortir els diners i sort en tenim dels patrocinadors que en tenim molts i per això podem fer aquest, aquest festival perquè el, el per, pràcticament tres quartes parts del cost global del festival del Ressona surt de la butxaca d'aquesta gent si hagués de sortir de lo que paguem de, de les entrades ja faria molts anys que no faríem el Ressona ni el Festival de Música no sé si precisament això, aquest tema, el tema d'aconseguir patrocinadors, és el repte més gran a l'hora d'organitzar una nova edició. Bé, es tracta de, de... Sí, perquè si, si, volem créixer i volem cada any portar eh, actuacions més bones, grups millors, doncs lògicament hem de, de, tenir una base de patrocinadors més gran i sobretot eh, tenir-los fidelitzats, cosa que, la veritat és que podem dir que ho estem aconseguint bastant perquè la majoria de patrocinadors que tenim ho són des de fa molts anys, alguns d'ells inclús des del primer eh, festival. Per tant, això és molt bo. I, per tant, nosaltres també hem de fer l'esforç que es visualitzi la seva imatge per tal de que eh, això per ells tingui un retorn, o sigui que, que per la gent que posa diners al festival hi hagi un retorn doncs, de publicitat, per dir-ho d'una manera, de que la gent vegi que, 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 és una gent que ens, ens recolza i que està amb nosaltres. Una mica quines són les perspectives de futur? Quina salut té el festival? No, pensem que la salut la té molt bona, Vull dir que nosaltres tenim totes les ganes del món de continuar-ho i... I la veritat és que, lògicament, ara estem per al 17è, i a partir de dilluns ja començarem a pensar en el 18è. Ara, de moment, hem de gaudir d'aquest 17è i ja parlarem de l'altre. Bueno, les ganes són de les coses més importants. Jaume, doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. I re, convidem a tots els cardedeuencs que s'apuntin a algunes d'aquestes activitats, si no poden a totes. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I ara seguim parlant de cultura. Nosaltres, en aquest cas, per fer-ho de l'obra teatral Quaca, que es va representar el dissabte al vespre al Centre Cultural de Cardedeu. Una actuació que parla d'amistat, traïció i, sobretot, d'ambició. L'eix central d'aquesta obra és l'amistat, la crisi de l'amistat. Parlem molt de la crisi econòmica, però també tenim una crisi de motius existencials i de motius de vida. Aquests són uns, uns 40 tons i pico que tenien un equip de música, un grup, millor dit, de música. Eh, passa el temps, es retroben i tots estan completament en un altre lloc, en una altra situació. Eh, hi ha un conflicte amb uns quadres d'un personatge que és funcionari de l'Ajuntament i... Eh, a, a, ha triat uns quadres d'un sòtano i aquests quadres agafen un valor de 3 milions d'euros i a partir d'aquí es desencadena un, un, un drama, un dalt baix. No? El, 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 fort del personatge que fa de, de corrupte o que vol fer de ministre és que va absolutament a la seva. I aquesta seria la clau, és a dir, la carrera política està per sobre dels amics. Nosaltres no sabem sí, ho sabem. És, sabem pels casos que surten a la televisió, no? com la gent ho ha vengut tot per la pròpia carrera política, no? per guanyar més diners, per amagar, per, per robar... Per, Jo crec que han tingut que traicionar moltes coses. Jo sóc un tio que sóc molt ambiciós, vaig a la meva, eh, intento aconseguir el que jo vull i a mi tots els altres més ben igual i els meus companys més igual tot el que puguin passar. Eh, bueno, tinc alguna coseta, cap al final hi ha alguna que se'm rasca per dintre, però bueno, a la llarga jo, jo vaig, vaig, a la meva història i a mi els de més m'és igual. Que per arribar a ser ministre, eh, ell fa i desfà tot el que pot i traiciona completament l'ajuda del seu amic. El seu amic li demana ajuda perquè aquests quadres no els vol tornar a l'Ajuntament. I per tant, ell és el que ha de fer una cosa bona en política, no una cosa lletja, sinó ha de fer ajudar el seu amic. Però com que aquest va en contra dels seus propis interessos, traiciona l'amic. La realitat veu veu de la ficció, la ficció de la realitat, però és fantàstic que la gent reconeixi caràcters seus a escena. Potser no reconeix el personatge al 100%, però reconeixer caràcters o errors o defectes o passions o pulsacions d'un personatge en concret, i com que n'hi ha cinc i són tan diferents, jo crec que això és bo, perquè fa que la gent no digui això no, això no té res a veure amb mi, no, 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 això té molt a veure amb tu. Per tant, no et donarem respostes, perquè el teatre no està per donar respostes, però et farem ballar una mica el magí, que d'això es tracta, no? Els polítics que hi ha actualment, no? I ahir vaig dir un nom que va ser la, la, la ex de València, no? Que realment és que tens molts exemples que podries, podries agafar-te per... per... per poder-lo fer, no? Aquest paper, aquest personatge. Un duel entre el bé i el mal... Qui imposa aquest bé i el mal, no? Entre la pròpia moralitat, què haig de fer, ajudar o no ajudar, jo crec que el que, més enllà del bé i del mal, el que diu i parla és que només amb l'ego sol no anem enlloc. No? La reflexió seria aquesta. Nosaltres necessitem del públic, aquí el públic de Cardedeu, que ens hem acomplert la sala, per tant gràcies, eh, però necessitem els altres per tot, per actuar, per estar, per a casa, per conviure. No? Per tant, jo crec que l'exercici que hem de fer és desmuntar una mica l'ego, i l'autora ho sap, i el teatre, aquesta obra, i les que siguin, si ens il·luminen sobre aquest aspecte, benvingudes siguin. Passem ara a la plana d'esports per parlar-vos de la victòria del Cardedeu davant el Sant Lorenzo. Amb un resultat de 2 a 1, el Cardedeu aconsegueix el liderat en el grup 4 de segona catalana, després que el seu rival directe, el Sant Quirze, empatés a domicili contra el camparellada. El partit va complicar-se pels de Cardedeu quan a 3 minuts per finalitzar la primera part, Saúl Vargas va avançar els agarencs en el marcador. A més, a pocs minuts de saltar de nou a la gespa, Gerard Casals va veure la targeta vermella directa i va deixar a a l'equip local. Els homes de Jordi López no van rendir-se i als 11 minuts de la segona, Oriol Casals aconseguia l'empat. El Cardedeu va seguir empenyent i 12 minuts més tard, Carles Ferrés avançava l'equip local i pujava el 2 a 1 en el marcador. La propera cita del Cardedeu serà el diumenge vinent al camp del Lliçà de Vall, equip de la part baixa de la taula. estem en alça, estem treballant setmana a setmana molt bé, partit a partit. Sona tòpic, però és així. I després, bueno, ara ve l'últim tram de la temporada, on els equips ens esperen també i molts es juguen no baixar i nosaltres ens estem jugant per estar allà dalt i, i seguir allà dalt, mantenir-nos. aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Ara us deixem amb un reportatge on veureu la trajectòria de l'exjugador del Cardedeu i del Barça, Joan Vilà. També amb un nou batalletes, avui dedicat al naixement del nou club online Cardedeu l'any 1996. I per acabar, un nou programa del Som Torís i Tu amb Pol Cruells. I ens tornem a veure dijous, dijous al vespre amb un nou informatiu. Bona nit. Molt bona nit.